Què tal, enganxats, com esteu? Avui no ens hem desplaçat a un acte televisiu qualsevol, avui estem a la que podríem anomenar la Champions de la comunicació. Estem a la gala dels Premis Ondas, una gala que atorga els premis als millors comunicadors de l'any en televisió, ràdio o música. Avui, entre d'altres, comptarem amb la presència de Mònica López, de Quim Masferrer, de Miguel Bosé, Jesús Vázquez o Dani Martín. Un cop acabi la roda de premsa, enganxats, us promet parlar amb qualsevol d'ells i apropar-vos i mostrar-vos quines sensacions tenen en un dia tan especial per ells com és el dia d'avui. Vinga, enganxeu-vos, que això avui promet emocions fortes. Estem amb Quim Masferrer, guardonat al Premi Ondas, al millor programa d'emissió no estatal. Quim, suposo que sempre fa il·lusió, no?, rebre un Premi Ondas, però et fa especial il·lusió rebre en un programa que és molt tu, no? Vull dir, parles amb la gent, la fas emocionar, la fas riure. Sí, no havia rebut mai un Ondas, de fet no és una cosa que rebis cada dia, però referent al que em preguntaves, puc ben assegurar que aquest Ondas no és per mi, ni tan sols és per l'equip del Foraster. Aquest Ondas va molt més enllà. Jo crec que l'equip del Foraster és l'equip de televisió més gran del món, perquè tota la gent que hem entrevistat, tota la gent que amb la seva generositat ens han explicat coses, que ens han fet emocionar, formen part de l'equip del Foraster. Per tant, l'Ondas aquest va repartit amb bocinets per arreu del país amb tota la gent que són els protagonistes del programa, perquè el dia que no ens diguin res, el dia que hi vagi un poble i ningú m'expliqui res, s'ha acabat el Foraster. Per tant, aquest Ondas no està dedicat a ells, sinó que és per ells, és per ells. Quin és el Foraster d'aquests? Ja n'has fet molts, però n'hi ha algun que t'hagi tocat en especial, que et quedis amb ell com el programa que dius aquest, m'ha arribat molt? A mi em costa molt això, perquè a tots els pobles fas amics, a tots els pobles et regalen històries, unes poden arribar a ser fins i tot, et poden arribar a sorprendre més que d'altres, però em costa moltíssim, perquè la veritat és que m'he emocionat, he rigut i he fet amics arreu dels gairebé 50 pobles que hem visitat. Però n'hi ha un que el tinc aquí dins, que és Espolla. Espolla va ser el primer poble que va visitar el Foraster. Nosaltres ens estàvem provant, no sabíem exactament cap on anàvem. La gent del poble no coneixia el programa perquè no s'havia fet mai. I en canvi la seva complicitat, la seva generositat va ser tan gran, la seva confiança va ser tan gran que ens va permetre fer un gran pilot, i aquest pilot va agradar després a TV3 i després ens va permetre fer els 49 pobles que venen darrere. Per tant, em costa molt destacar un poble, però sempre em quedo amb Espolla, amb aquell primer programa en el que vam posar a prova aquesta bogeria. En aquell moment era una autèntica bogeria fer el Foraster. Estem amb Roger Coma, director de la websèrie Les Coses Grans. Roger, felicitats pel Premi Ondas en primer lloc. Moltes gràcies. T'esperaves el 2013, quan vas estrenar aquesta websèrie, que arribaries a guanyar un Ondas? T'ho vas marcar com a objectiu? Per sort no m'ho esperava, perquè si m'ho hagués marcat segurament hauria alterat una mica el discurs per intentar agradar, intentar que funcionés, no? Crec que suposo una de les coses que han funcionat és que fos, mira, fem el que a nosaltres ens agrada i ben fet, no? Ben articulat i amb tots els mitjans dels que siguem capaços, però des de la llibertat, no? Una cosa que a mi m'agrada i que també la sento com un territori natural és la durada. 10 minuts a mi em permet explicar... 10 minuts és la durada del capítol, no? Em permet explicar històries aparentment senzilles, molt petites, no? Que se t'ha cagat un colom al cap, per donar-li una dimensió greu i pum, i tancar. Això amb una durada de 30 minuts o de 45
t'has d'anar a unes trames que tinguin una mica més de solidesa. Quina llibertat dona fer una sèrie a internet i no en una televisió? Doncs mira, ara parlàvem d'això amb un productor, amb el Raimon Masllorens, de Brutal Media, que la immediatesa, podem gravar ja, no? Vull dir, com que necessitem poc, doncs escolta, la setmana que ve ens posem a fer això, que ho he escrit aquesta setmana, que encara per mi està viu i que el conflicte em motiva, potser d'aquí 2 anys, quan entressin els pressupostos de l'ICA i de no sé què, i el canal posa la pasta, doncs aquella història per tu ja no té el mateix valor o ja és més com un encàrrec que et fessis, no? Estem amb Manuel Carrasco, premi al millor espectacle musical. Manu, gracias por estar con nosotros, buenos días. Un placer. Felicidades por este Ondas, antes que todo. ¿Qué significa para ti este Onda y qué significó también ese concierto de Sevilla por el cual has sido guardonado? Bueno, la verdad que sobre todo me siento muy agradecido y creo que una consideración de este calibre siempre sienta bien, ¿no? Porque quiere decir que bueno, que el camino que uno ha tomado durante este tiempo pues del todo no ha estado equivocado, ¿no? Pero sobre todo agradecido al público, ¿no? Hacer un concierto de ese calibre y sobre todo por todo lo que he vivido durante la gira. Creo que gracias a la gente he podido vivir noches maravillosas, ¿no? Y este premio lo confirma. Muchos cantantes dicen que esta profesión es de las más agradecidas. ¿Por qué crees que la profesión de cantante es muy agradecida? Hombre, porque hay mucho cariño por parte de la gente. Uno siempre tengo la sensación de que estoy en deuda con el público, porque no puedo dar tanto cariño como me dan, ¿no? Y eso yo no creo que pase en todas las profesiones y esta es una de ellas. Y la última, déjame preguntarte por La Voz, ¿qué ha significado profesionalmente y personalmente tu paso como miembro del jurado de La Voz? Bueno, una vivencia maravillosa y súper intensa, súper agradecida, muy emocionante sobre todo por el talento de los chavales y la verdad que muy divertida también, así que me lo estoy pasando muy bien. Muy bien, Manuel, muchas gracias. Estem amb Xavier Trias, en representació del grup del Partit Demòcrata Català a l'Ajuntament de Barcelona. Xavier, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Què significa per Barcelona acollir cada any aquesta gala dels Premis Ondas on es premien els millors comunicadors de l'any? Bueno, és una tradició i és una gran festa que per la ciutat és important que es faci aquí. Es podria fer a altres indrets d'Espanya i en canvi es fa aquí de sempre per una tradició llarga i jo crec que és molt positiu que es mantingui.